muntar fotos, de fer-ho de posar en fotos. Ja veus? Encara no m'hi he de posar, perquè clar, en principi amb aquest també pots posar música i veu i tot això. El Rafa li talla les potes. Què farem? Haurem de caminar amb els Muñoz. Té àudio? Sí. Sí. A tu encara et retallo més. Comença. No la volta i així em puc fer la cara. No, ja el pensava donar. Miques? Sí, a mi només em surten les ulleres. L'artista, revelacions. No veig res, eh? O sigui, vaig filmant els Home, cegues. si tens la mà al mig, com vols veure-hi? Què, a la mà mig? Què dius? Què diu? Conya, el visual el tapes amb la mà? Sí. Tu, vols dir que no enfoques molt avall? Ben enquadrat, això.